L'alcalde de Capellades, Aleix Aubert, assegura que el seu municipi segueix patint l'article 155. A la concentració setmanal que es fa a Capellades en suport dels presos polítics i exiliats, l'alcalde ha explicat que la Junta Electoral de la zona li ha comunicat que li imposarà una sanció de fins a 600 euros i una possible denúncia per desobediència per penjar una pancarta al balcó del consistori amb el missatge «El llaç groc ha estat censurat per la Junta Electoral». Sobretot reivindicar un altre cop la llibertat d'expressió, sobretot en el fet de que a cada passa que se'ns exigeix retirar simbologia relacionada amb els presos o amb l'independentisme, sembla que tot vagi encarat amb una repressió ideològica i que entenem que nosaltres hi hem de posar un límit. Si no hi posem un límit, sembla que cada cop les passes semblen ser més grans i més repressives cap a aquesta llibertat d'expressió. L'alcalde de la CUP ja va denunciar a través del seu compte de Twitter que la Junta Electoral havia enviat els Mossos d'Esquadra a treure la pancarta del balcó de l'Ajuntament amb una fotografia del moment en què la retiraven. També a través de Twitter, el president de la Generalitat, Quim Torra, li ha transmès el seu suport i ha esperonat l'alcalde de Capellades a seguir sempre endavant. Dilluns es va fer la 76a concentració al municipi en suport dels presos polítics i exiliats, que organitza cada setmana l'ANC i el CDR de Capellades. En aquesta ocasió ha comptat amb el suport de l'actor Toni Albà, pendent de diversos processos judicials relacionats amb el procés i la llibertat d'expressió. Vaig dir noms, M.B. que segur que volia dir Manuel Villarejo. I vaig posar, ets un cuc de claveguera, un tros de cagarro. Però bueno, és per fer risa. No, això ho fem per fer risa. Per riure una estona i ja està. I ara també m'ha denunciat. La setmana que ve vaig a veure si fer un acte de conciliació de no sé què, em demanarà quartos. La sanció a l'alcalde de Capellades es preveu pagar amb els diners de la Caixa de Resistència amb la que col·laboren els assistents a aquestes trobades.